L'Ajuntament de l'Espluga presentarà al·legacions a quatre projectes d'energia renovable que afecten el terme municipal. En concret, són dos parcs eòlics que travessen part del terme municipal amb les seves línies d'evacuació i, per un altre costat, dos projectes d'energia solar de Naturgy que planteja 127 hectàrees de plaques fotovoltaiques entre l'Espluga i Montblanc. En aquest cas, aquests informes els han carregat conjuntament Montblanc, l'Espluga, Blancafort i Senan a través del Consell Comarcal. L'objectiu és que aquests parcs no s'instal·lin, no tirin endavant aquests projectes, perquè entenem que no deixen de ser un model de l'IBEX 35 pintat de color verd, no deixen de ser un model que s'imposa sobre el nostre territori productiu i tampoc deixa de ser un model que no té cap retorn cap a la ciutadania. Per tant, nosaltres el que plantegem és un altre tipus de model. En el cas dels dos projectes d'energia fotovoltaica que estan a tocar i els tramite la mateixa empresa, creuen que ja d'entrada haurien de tenir poc recorregut perquè una part està afectada per un corredor biològic. Les dues instal·lacions suposen més de 88.000 panells solars entre Montblanc i l'Espluga.